Benvinguts al canal d'Estimem els arbres. Avui parlarem de l'om. Ubicació. L'om és originari d'Europa i Àsia Central i durant el segle XIX i XX moltes espècies d'om es van plantar com a arbres ornamentals a Europa, a Amèrica del Nord i l'hemisferi sud, especialment a Austràlia. Però l'anomenada malaltia holandesa de l'om va matar molts exemplars d'Europa i Amèrica a finals del segle XX. I no va ser fins als anys 90 que es va poder desenvolupar uns oms cultivats resistents a aquesta malaltia, però no tenien un bon creixement. Bé, en l'actualitat existeixen moltes classes d'om i acostuma a viure en els marges dels rius i formen part de la vegetació de la ribera de la muntanya mitjana i de la part de la terra baixa. A casa nostra en podem trobar alguns pels paratges del sud del nostre riu, tot passejant en direcció al nostre poble veí de Llerona, entre altres llocs puntuals, naturalment. Característiques. L'om pot arribar als 30 metres d'alçada. El seu tronc és gruixut i rarament és completament recte. Els exemplars vells acaben tenint un tronc buit de dintre. La seva capçada és densa i ampla i la seva escorça és d'un color marró grisós amb forces escletxes verticals i arrugades. Les seves fulles tenen forma ovalada de punta aguda amb un marge doblement dentat. Floreix durant els mesos de febrer i abril. Les flors són petites i surten abans que les fulles. El fruit és una grana ovalada d'una ala ovada que li permet planejar quan es desprèn. Es reprodueix per llavors i per rebrots. Els nostres avantpassats deien que l'escorça interna estovada amb salmorra alleujava el dolor de la gota. Ja sabeu, preneu nota. Bé, parlem de la fusta. La fusta és d'un color groc-marró i la llum acostuma a enfosquir-la i agafa tons grisosos. Aquesta fusta és dura i resistent a la putrefacció i destaca per la seva capacitat d'estar submergida a l'aigua. Encara que no s'esquerda, no és gens fàcil de treballar. Se'n feien moltes eines de conreu, com jous, carros, cadires per la indústria naval, per rodes de molins, ja que, com he dit abans, resistia molt bé a l'aigua. També servia per fer taüts. Per cert, als voltants de la Seu d'Urgell hi havia oms de molt grossos i amb l'epidèmia de la grip del 1918 es van fer servir tots, desgraciadament, fins que no en va quedar cap. Conclusió. Avui, a la conclusió, hem de fer servir l'eslògan nostre més que mai, d'estimem els arbres, perquè justament aquest arbre, l'om, va estar a punt de desaparèixer. I aquest és el motiu de la imatge del nostre perfil. Sobretot, estimem els arbres de la mateixa manera que ells ens cuiden a nosaltres. Salut!